Andreu, què fem aquí? Assaborir aquest moment. Miquel, hi ha coses que només passen una vegada a la vida. O dos. Què vols dir? Tu encara ets molt jove, però deixa'm que et faci una pregunta. Saps on som? A un camp de futbol. No només és un camp de futbol. És un lloc on els somnis poden fer-se realitat.